Bona tarda. Presentar el professor Guillem López Casanovas és complicat, té un currículum molt dilatat i dedicaria molt de temps a explicar el seu currículum. Per al programa, doncs, bueno, com veieu, hem destacat tres aspectes: catedràtic de la Universitat Pompeu Fabra en temes d'economia de salut, conseller del Banc d'Espanya i president de la International Health Economics Association. Amb aquesta línia, bueno, tots els coneixem per les seves aportacions en diferents llibres i conferències com un analista destacat del nostre sistema sanitari. I també cal destacar, cal comentar, pues, la seva qualitat docent explicant amb facilitat, pues, temes complexes, temes econòmics complexes. Abans li comentava, doncs, que ahir vaig estar seguint una estona un programa televisiu i s'entenia molt bé tot el que explicava. Bueno, ja sense més, pues, presento al professor Guillem López Casanovas, que ens explicarà i ens parlarà dels models de finançament que integren l'atenció sanitària. Bona tarda. Moltes gràcies, Isidre. Gràcies, Xavier, per la invitació. Ells són els culpables si les coses no van com s'han anunciat. Quan a un el criden sempre li fa gràcia per allò de tenen en compte, i quan estàs a punt comences a posar nerviós i llavors intentes enganxar-te a un PowerPoint per allò de si la tarda no serà prou lúcida com perquè pugui ser interessant el que digui. L'únic que justifica que una persona amb el meu bagatge estigui aquí avui amb un tema com aquest és que és la primera sessió i, per tant, ja està bé que abans d'entrar a veure el bosc, amb els arbres concrets, faguem una ullada general a com estan les coses. La derivada de com estan les coses, els hi podria dir que la borsa caia més de 3 punts aquest migdia, que continuen els rumors sobre el que serà el que aprovarà el Consell de Ministres, previ pas avui del Consell Interterritorial, o sigui, la cosa està que arde. La cosa està que arde. Llavors, amb aquest context, he preparat una cosa que semblarà una dilació dels temes més substantius que vostès veuran demà i que ocupen l'atenció dels mitjans. Sonarà volada de coloms, però els prometo pel meu coneixement d'estar proper amb algunes cuines on s'elabora la política sanitària que d'estos polvos sortiran unos lodos, perquè aquesta és una tendència molt general en molts sistemes de salut que vostès veuran desenvolupar en el signe del temps nou a través de, per exemple, la deriva més propera amb aquestes societats de gestió que des d'un punt de vista patrimonial, el trencament del gran monopolista que és l'Institut Català de la Salut, obre i dona peu i dona joc a que els professionals s'organitzin i facin les seues pròpies fulles de ruta. Per tant, he de poder acabar parlant d'aquestes coses, però per arribar-hi en aquest final sense que sembli que són arguments tres del barret i no d'una certa teoria que té expressions en la política sanitària més millor que hem pogut basada en l'evidència, crec que justifica que faguem aquest esforç aquesta tarda. En realitat, el que faré en el llarg dels propers 30 minuts és mostrar els escenaris macro, per tant, d'estructura organitzativa, de finançament, que poden ser més rellevants per la cosa que és important, que és la micro, que és la gestió clínica. Però sabem, i ho heu sofert molts de vosaltres, que si a l'entorn macro no coadjuva, és molt difícil que neixi aquesta nova gestió clínica, que és la que acaba sent decisiva, la que et senta amb el pacient, la que té en compte els episodis integrats i el que busca una continuïtat assistencial més enllà de les barreres des del dispositiu en què s'oferten els serveis.
Llavors, la dificultat del procés és que la macro, el que desplegaré ara, està molt pensat amb el ciutadà, un ciutadà que a més és contribuent i volem que les seues aportacions permetin, garanteixin la continuïtat del sistema de salut. Mentre que la gestió clínica està en el nivell del pacient. Per tant, tenim un ciutadà contribuent que és un conjunt molt més ample que el del ciutadà que ha tingut l'infortuni d'estar malalt. I entremig d'aquests dos focus tenim el paper de professionals i gestors. Des de la perspectiva que vostès veuran, aquesta dicotomia en professionals i gestors l'intento diluir, perquè crec que el millor que li pot passar al sistema en aquestes societats de gestió és que siguin els propis professionals els qui entomin el problema i gestionin no només en l'activitat assistencial, sinó en responsabilitat a la banda de les conseqüències financeres, per tant, de la gestió pressupostària que d'aquesta activitat se'n derivi. He fet el PowerPoint en castellà perquè no sabia molt bé quin tipus d'auditori. Per tant, el que faré ara serà parafrasejar algunes coses. Em permetran que faci alguns logos que m'agrada replicar. És molt fàcil, vostès mateixos ho han fet, posar la sostenibilitat del sistema. A mi no em preocupa tant la sostenibilitat com la solvència. La solvència és la capacitat que té el sistema de solucionar coses, de solventar noves reptes, noves situacions. La sostenibilitat, al cap i a la fi, és una decisió política. I si imaginem-nos que si el senyor Cayo Lara guanyés les eleccions properes, no hi hauria problema de sostenibilitat. També hi hauria problemes de solvència del país, o de fallida, o d'intervenció, però és una decisió política. A mi em preocupa la solvència. Amb quins ressorts, amb quins instruments interns, el sistema nostre té capacitat de respondre davant de conjuntures canviants, que tant poden ser el xoc tecnològic, les TICs, la frontera de capacitat de produir i guarir que té el sistema sanitari, o pot ser un xoc de demanda, una sobrefreqüentació, una medicalització social excessiva, un envelliment, etcètera, etcètera. Per tant, aquest és un logo que ens ha de preocupar. Encara que el sistema fos sostenible, tenim un problema de solvència, tenim un problema de necessitat d'ajustar el nostre dispositiu assistencial, les nostres estructures organitzatives i finançaments, de manera que siguin més flexibles, que siguin més, tinguin més capacitat de resposta, de solventar situacions canviants. Segon logo de política sanitària. Més no sempre és millor. Més no sempre és millor. Això ho hauré de desenvolupar, m'hauran de permetre 5 minuts i sé que estic arruïnant part dels altres missatges que els vull comunicar, però crec que hem d'entendre bé la dificultat de la situació financera del moment present. Més i millors serveis públics el que fan és incorporar més població en el consum dels serveis sanitaris. Això té molts aspectes positius, tots embarcats amb el mateix dispositiu, amb els rics ajuden els pobres, els sans en els malalts, els llestos en els menys llestos. Aquesta idea de qüestió la tenim. Però la capacitat redistributiva que té la política sanitària depèn de que els grups de renta més elevats no facin sobreconsum del servei públic. Amb una sanitat universal com la que tenim, no la qüestionaré per suposat, la redistribució però pobra, però gruix de renta més baixa que tenim es deu a que els pobres utilitzen més del que seria esperable pel seu pes poblacional. Dit d'altra manera, la gent que té mitjans descongestiona part del sistema públic amb assegurament privat complementari, amb pagament de butxaca, etcètera, etcètera. Això és així, no em toca a mi criticar-ho. Però fixem-nos que
des del punt de vista de la despesa sanitària, la seva capacitat redistributiva depèn del grau d'utilització que en fan els diferents segments de la població. Per dir-ho amb altres paraules, si arruïnàssim la sanitat privada o explosionàs la sanitat pública de més i millors serveis, el qüestionament de l'utilització privada en càrrec a les primes i els pagaments directes faria que més grups de renta elevada s'incorporassin a l'utilització sanitària i disminuiria la capacitat redistributiva del sistema. No sé si m'he expressat amb prou claredat després de la propaganda que m'ha fet l'Isidre sobre la meva capacitat pedagògica. Això és un punt molt important perquè és paradoxal. Més i millors serveis públics, en la mesura que fan que s'incorporin més capes socials a l'utilització dels serveis sanitaris públics, disminueixen la capacitat redistributiva per la banda de la despesa. I per la banda dels ingressos compliquen el seu finançament. Compliquen el seu finançament amb un context que se'n diu de dualitat fiscal. Tots els sistemes impositius, tributaris, en aquests moments estan orientant, derivant els seus ingressos fiscals cap a la imposició indirecta. L'IVA, els impostos especials, que és una imposició regressiva, perquè proporcionalment la paguen més els que menys renta tenen. I dintre de la imposició directa, entre rentes de treball i rentes de capital, ja saben vostès què està passant. La dualitat fiscal fa que les rentes de capital tinguin un tractament més lleu, més suau que les rentes del treball. I això no és que ens haguem embogit, és intrínsec a la globalització econòmica, perquè si tu castigues les rentes de capital, les bases imponibles s'esvaeixen, desapareixen. És diner d'internet, tu poses un tipus alt en rentes de capital i veuràs com migren els diners d'un país a l'altre simplement tocant una tecla d'internet. Què vol dir això? Que qualsevol ingrés arrossegat per una major despesa ens l'hem de pensar dos cops. Primer, perquè per la banda de la despesa, si no afinam amb el contingut en què gastem, podria donar-se perfectament el cas que la redistribució baixés per la banda de la despesa i que per la banda dels ingressos la factura fiscal que generéssim en termes d'impostos especials i d'impost de valor afegit, més rentes de treball, l'EAC, el que li ha tocat fer al govern de Catalunya i últimament al Partit Popular Espanya, agreujar les rentes de treball, que són les que pràcticament estan capturades a l'IRPF. Per tant, anem alerta amb qualsevol de les propostes que se surtin d'un marc de restricció pressupostària on hi hagi un equilibri entre la progressivitat fiscal per la banda dels ingressos i la utilització correcta, orientada, focalitzada per la banda de la despesa. Anem alerta perquè estem en gran possibilitat d'entrar en una deriva doblement regressiva. I amb aquestes circumstàncies treu al cap aquesta cosa tan lletja que es diu copagament. Jo no conec ningú en el seu sa judici que es vulgui abraçar el copagament. Ningú vol pagar per cap servei públic. Aquesta no és la pregunta. La pregunta és si és millor fer una restricció dura de la despesa sanitària o mantenir quelcom de les prestacions que tenim, en la mesura que puguem, acompanyant allà on no hi arriba el finançament impositiu, els IVAs, els impostos especials, a través d'un copagament, que si fos evitable, bingo. Què vol dir? Que no és obligatori, que no és coactiu. Per tant, a la sanitat no hi ha línies vermelles. S'ha de poder parlar d'ingressos alternatius i complementaris en els tributaris amb un context en què no està clar que un copagament evitable no sigui més redistributiu, més progressiu, que encarir amb més cèntims el litre de gasolina.
ja me diran vostès quina lògica té que el qui omplena un dipòsit de benzina hagi de pagar el que pot ser la major despesa que faci la prestació sanitària en quelcom que no té, per exemple, efectivitat provada. Què està passant? Si no, seria millor intentar un copagament habitable. Repeteixo, ningú té ganes d'un copagament. Tothom vol la gratuïtat. Ningú està disposat a que li tallin un braç. Però la pregunta no és aquesta. O hi ha el perill que engreni el cos, sinó que tallem el braç. I aquesta és una discussió molt diferent a la que vegem normalment en els debats, en els mitjans. El quart logo d'aquestes guies té a veure amb la necessitat d'integrar el dispositiu quan els objectius són únics. Si l'objectiu del sistema públic és la millora de l'estat de salut, no té lògica que el finançament del dispositiu assistencial, aquesta miscel·lània de proveïdors sobre el territori, no integri, medicament inclòs, la cadena de valor de producció de salut. No té cap lògica que continuem sense un envolvent financera que reconeixi darrere les despeses els objectius en termes de, no de GDRs, no en termes d'episodis concrets, sinó en termes de resultats. Això és més bo de dir què he de fer, però ho hem de reconèixer, hem de fer aquest esforç, perquè si no continuarem en silos, en departaments estanc, on un poc cadascú va a la seva bolla sense integrar aquesta cadena de valor. I finalment hauríem d'entrar en una cultura de que no és tant el dir com el fer, i quan fem hem de posar el dispositiu en marxa per avaluar. Quan fem no avaluam, i molt sovint diem més que no fem. Llavors això és una cosa que s'ha convertit un poc en el moll de l'os de molts de sistemes, el nostre inclòs, que a vegades diem molt més que no fem, i llavors cal avaluar sense tenir tanta por en els que són les qüestions del cost d'efectivitat dels nostres serveis. No hi ha qualitat assistencial si no hi ha cost d'efectivitat. Mai la qualitat ha exigit malbarataments. Bé, a partir d'aquí, GPS ja no és guia de política sanitària, és el meu router, és GPS de circular. Com ens movem de la situació que hem objectivat des de la posició en què estem ara? I llavors necessites un GPS, que és un pol litúrgic el que teniu aquí, però em feia ganes dir-ho, i per això els he posat d'aquí. La cosa més important que voldria destacar, es llegeix per si mateix, és la necessitat de que sortiguem tots plegats d'això que en diem el clúster sanitarista, un clúster en el que tots estem bastant còmodes, que ens agumbolam un amb l'altre. Els reptes no els tenim parlant amb la secretària general o buscant les complicitats del conseller de Sanitat. Els tenim aflorant el valor de la salut davant el Departament d'Economia i Finances. I si m'apreten, davant la presidència de la Generalitat. Per tant, hem de sortir del clúster sanitarista en el qual tots ens hi sentim còmodes i ens aplaudim mútuament. Ens hem d'exposar a que el món ha canviat, de que hi ha molta gent que s'ho està passant malament, començant pels qui han de pagar la nòmina de final de mes, evidenciar les externalitats positives, els beneficis externs que té la sanitat en el conjunt de l'economia, fer el llenguatge econòmic, no fer-lo, traduir les millores de salut en recursos, en diners, en beneficis, també els socials, no tan sols els econòmics, i no tancar-nos amb la idea del que guapos somos i aquest sentit de pertinença de la macroeconomia. No hi ha microeconomia, no hi ha gestió clínica bona si no és respectuosa en la restricció pressupostària. Cada vegada que me diuen vosotros los catalanes que habéis hecho recortes del 10%, recortes del 10% no, el que ha fet el govern actual
és no consolidar l'excés de despesa sobre el pressupost del 2010. Si tu mires el pressupost del 2010 i el del 2011, veuràs que pràcticament no han variat. Què ha variat? Que en el pressupost del 2010, on posava 10.000 milions, en vam acabar executant quasi 11.000. I això són els quasi 1.000 milions que el sistema ha hagut de menjar amb patates. Val, per tant, aquí em podria explicar més, però crec que la idea és prou forta. Llavors, del dit al fet, amb un pot de GPS, clar, el que diré ara és molt de contesta, però almenys que ho tinguem clar, la finançació pública ha de privilegiar totes les qüestions de salut pública, això no ho podem deixar mai a mans del mercat, no ho podem deixar a l'exposició de les preferències individuals. Això forma part del benestar social, té externalitats positives, una bona salut pública són instruments bàsics pel benestar comunitari. Quan hem cobert aquest primer àmbit, anem a les prestacions assistencials i llavors aquí els dos algoritmes, els dos criteris per decidir on posam els diners, em sembla que són tan senzills com els que aquí els he posat. Han d'anar primer a les prestacions que tenen un cost d'efectivitat provat, tant en l'aplicació a les patologies concretes com en les indicacions que d'aquestes se'n derivin, mantinguent un buffer, una cosa dintre del CAP, que hauríem de privilegiar aquelles prestacions que responen a contingències de salut que tenen una probabilitat d'ocurrència baixa, que és poc probable que passin, i per tant no és exigible a cap ciutadà que les tingui en compte com per assegurar-se pel seu compte, contingències de salut que més, tot i una probabilitat baixa, en el cas de que siguin efectives, apareguin, tinguin unes conseqüències financeres catastròfiques, les que deixarien una persona sense renta, sense patrimoni, les que arruïnarien fins i tot el que és una situació familiar. Llavors, això és un poc el món del revés. Tenim cobertes moltes contingències que són perfectament predibles i, a més, que si et passen no t'arruïnen, i, en canvi, algunes altres, com són algunes prestacions oncològiques i en salut mental, que efectivament no és que t'arruïnin, perquè això sempre tens la possibilitat de donar una prestació de baixa qualitat assistencial, però poden arruïnar les vides de les famílies. Fer tot això requereix més gestió. No basta ser universalistes, no basta tenir oberts els ambulatoris, i jo treballo de 8 a 3, la demanda que m'arriba la tenc i no li demano que em paguin, simplement es posi la cua i alguna cosa li donarem. La proactivitat requereix que busquem no la demanda expressada, no la que ens aflora en els centres de salut, la que entra per urgències en els hospitals, sinó la demanda latent, la que a vegades no s'expressa simplement, com això que deia la senyora Fernández fa un moment, perquè el control social no ajuda. La falta d'un ascensor a una casa condena una persona que té uns problemes greus d'artrosis o de varius, etc., a no ser usuari del sistema. Per tant, per fer aquesta proactivitat, necessitem més gestió, necessitem més focalitzar, buscar on estan les poblacions més fràgils, que per la banda de la despesa serien, com he dit abans, les que ens garantirien millor uns impactes en salut, que és aquí on està la necessitat sanitària, no on està la barra lliure. I això requereix tot un esforç que, clar, jo els he de dir que l'economia de la salut s'hi posa en primera línia, perquè aquesta idea de priorització està en l'ADN
del que és l'economia de la salut, la priorització per cost-efectivitat, mirant en l'efectivitat la ubicació dels col·lectius que tenen major necessitat, que és, per tant, on més desplegament de salut, nosaltres li dèiem en això, anys de vida ajustats per qualitat, es pot trobar. La millora de la gestió no és, en aquest sentit, una alternativa. És una necessitat d'higiene. No podem recórrer al ciutadà per demanar-li més impostos, i ja no els hi dic si els hi hem de demanar més copagament, si continua aquest soroll, a vegades alimentat per aquesta politiqueria de baixa estopa, de fer mal sobre la base de que hi ha malbarataments, que hi ha ineficiències en gestió, etc. És una obligació que legitima aquesta bona gestió qualsevol dels processos que estan darrere un finançament públic. Llavors, dintre de les opcions, i això és el segon missatge fonamental que els voldria donar aquesta tarda, dintre de les opcions de com bellugar-nos amb aquest GPS, quin és el nostre destí final, aquí tenim una clau política molt forta que ni jo ni vostès aquí resoldrem avui. A mi m'agrada veure aquests temes d'opcions del sistema de salut sobre la base d'aquests tres eixos, li deim una caixa d'assistència sanitària que composa, per una banda, la cobertura poblacional, el grau d'universalisme que li vulguem donar al nostre sistema de salut, en l'amplitud li donem la cartera de serveis, l'abast dels serveis coberts, no qui, sinó el què, dintre d'aquest binomi de curar i guarir, perquè en aquests moments les fronteres de possibilitats per la banda d'increments d'oferta tenen ja tant a veure amb el cuidar com amb el curar. I una volta tens aquest terreny d'elegibilitat, la superfície de la caixa concretada, és de veure com amortigues la implosió que això genera per la banda de la demanda, que és l'eix vertical, en la utilització i, per tant, amb el cost que aquest sistema genera i que generarà, per suposat, com a segona derivada, la necessitat d'establir els mecanismes financers per apaivagar aquesta despesa. La cobertura poblacional, jo d'això crec que ja no n'hem de parlar, entre altres coses perquè seria perdre temps, altra vegada entrar en la discussió. Això és pel senyor Obama. Si ara, després de cobrir a la gent gran, Medicare, i a la gent pobra de solemnitat, Medicaid, intenta posar amb la seva reforma els joves fins a 25 anys. Està intentant estirar aquest eix. Els alemans el tenen bastant estirat, però encara tenen alguns forats, perquè si tu tens una renta prou elevada no és obligació estar-te en el sistema públic. Jo crec que nosaltres, a aquestes alçades, primer vam començar amb cotitzants, després vam passar a contribuents, de contribuents vam passar a ciutadans, després de ciutadans amb papers i ara sense papers. I la deriva darrere que m'he assabentat és que si és beneficiari, tot i que siguis sense papers, i tens fills en el país d'origen, els fills entren en la teua cartilla i, per tant, res no impedeix que les factures que es paguen en aquest altre país es puguin presentar en el sistema sanitari espanyol. Això sé que genera malestar i potser el divendres en veurem alguna cosa amb aquesta qüestió. Per tant, on estan les dues alternatives per un sistema públic com el nostre? O bé actuant per la banda de l'oferta, amb el catàleg, que és tot aquest eix que tenen aquí de l'amplitud de la caixa. Per tant, fem una revisió exhaustiva de les prestacions que són assumibles en criteris de cost-efectivitat, com els anglesos, per dir-ho així, no m'hi entretendré massa, però si volen després en parlem amb un cert detall, com els anglesos. Si jugues a la lliga de l'NHS, del National Health Service, donde fueras haz lo que vieras. Per tant, ells el que fan és ordenar per cost-efectivitat, ho tenen agencialitzat,
al NICE, en el National Institute for Health and Clinical Excellence, molta clinical excellence, però en el fons el que hi ha al darrere és el cost effectiveness, el cost d'efectivitat, i intenten podar, frenar tot aquest impacte de les noves tecnologies en el catàleg finançat públicament. Tot el que no és finançat públicament no es prohibeix en una societat democràtica. El que fa és traslladar-ho a la ciutadania, que vol dir copagar-ho en el 100%. Una prestació que no es dona, no queda prohibida, qui ho vol se la paga en el 100%. Tot i que sigui efectiva. Una prestació que és efectiva però té un cost molt alt i per tant no és assumible, resta a decisió privada l'utilitzar-la. Tot i sent efectiva. Els sistemes que se'n diuen d'assegurament social, Alemanya, França, Holanda, Bèlgica, Àustria, aquest tipus de països, el que fan és ser relativament generosos pel que fa a l'oferta, al catàleg de prestacions. Mirin, a França, els medicaments ABCD, hasta la homeopatia. Però, amb una efectivitat relativa més baixa, no costa efectivitat, copagament més alt. Copagament més alt. A Holanda hi entra quasi tot, però hi entra a costos de copagament, de primes complementàries addicionals diferents, el cuidado del cuidador, el balneari de repòs de millora de salut, també, però en copagaments diferents. Llavors, clar, no, jo només tinc que dir que el sistema nostre s'hauria de clarificar si vol jugar a la lliga dels sistemes d'assegurament social, són sistemes públics, són generosos amb el que fa amb les prestacions, però que intenten evitar la implosió de demanda, perquè si tot fos gratuït sense copagaments no seria assumible per cap mecanisme de finançament suportable per l'economia, intenten apaivagar-lo amb copagaments. Per tant, diguin vostès en quina lliga volen jugar, però no podem continuar amb aquesta esquizofrènia de generositat en el catàleg. Tenim un catàleg més generós que el Regne Unit. El Regne Unit és un país molt més ric que nosaltres. El vademécum nostre en medicaments és 3 vegades el de Dinamarca i som un país més pobre que Dinamarca. I a l'hora de mantenir aquesta oferta tan ampla, amagar el cap cada vegada que surt aquesta paraula tan lletja que els hi deia abans, que es diu copagament. I això és bàsicament el que els hi he posat en aquestes transparències, que ara aniré molt ràpidament perquè vull ja anar acabant, que distingeix el Servei Nacional de Salut del Sistema d'Assegurament Social. Apamo cadascuna d'aquestes paraules perquè vol dir, té connotació diferent, sistema, engranatge, assegurament, limitant prestacions, social, el que es paga no és individual, no és actuarial, no està ajustat a risc, són primes comunitàries, etc. I a partir d'aquí, els sistemes responen en prioritzacions. En cobertura poblacional, ja els hi he dit que tal vegada els alemans, tal vegada l'Obama sí se'n surt, però aquí em sembla que és molt difícil fer discriminació entre grups de població. Tot i que diria aquell de Polònia, la capacitat de beneficiar-se que hi ha darrere les prestacions té a veure amb grups de població. La despesa que dirigim a la tercera edat, per nassos, desplega menys resultats de salut, menys anys de vida ajustats per qualitat que si la desplegues amb els joves. Hem de conviure amb això. Les discriminacions que afecten la cobertura poblacional són molt complicades i, en principi, no se m'ocorreix demanar que un responsable de política sanitària et suïcidi electoralment d'aquesta manera. Llavors, la priorització normal va en prestacions. En prestacions segons cost-utilitat, anys de vida ajustats per qualitat és el que se li diu en el NICE, o amb eficiència relativa, fer el rànquing aquest dels que els hi he parlat entre l'A i l'E, entre el que té més efectivitat. Per què no es preocupen del cost? Perquè a part del cost, els sistemes d'assegurament social el traslladen fora del pressupost públic a la butxaca del contribuent. No tot això és dolent, perquè fixem-nos que amb el Servei Nacional de la Salut, quan traslladen el pacient, sector públic
perd seguiment, se n'oblida. El que és copagament del 100%, perquè és una prestació que no es dona, i vostè acaba assegurant-se a BUPA, per dir un lloc, en el cas anglès, el sector públic aquí ni fa cap seguiment, ni mira l'efectivitat de la prestació, ni mira si el que es paga es correspon amb el valor, ulls que no veuen, cor que no sent. Els sistemes d'assegurament social traslladen responsabilitat en els usuaris, en els ciutadans, perquè tots els asseguraments aquests són ex ante, t'assegures no quan estàs malalt, t'assegures antes d'estar malalt. I beneïda sigui la sort que tinguis de no estar malalt, de manera que el que és pagat amb una prima complementària no et beneficia a tu, beneficia a un altre. Sempre que hi ha assegurament, encara que sigui privat, hi ha solidaritat, perquè tots aquells que han pagat ex ante al principi d'any i tenen la sort de no estar malalts, segur que no se'ls hi acudeix que per amortitzar la pòlissa pagada volen tenir un bon càncer per treure-ne el suc. Per tant, ho hem de veure amb prou capacitat polièdrica per no desqualificar això que deien al començament, fer aquestes línies vermelles que tan mal fan, en el meu entendre, a la solvència del sistema de salut, a la solvència, a la capacitat de buscar respostes, solucions en els sistemes. Això és com ho faria en els sistemes d'assegurament social, no em vull entretenir en detall, tenen les transparències a disposició si volen entrar. Acabo un poc amb un tal com lo veo, tal com ho veig, més o menys jo tenc un GPS que és el que em permet sobrevalorar boscos d'Espanya i Portugal, de Catalunya i el que vulguin, d'Escòcia, etc. La capacitat de fer observatori em permet fer una cosa prescriptiva del com ho veig. El qui que com del programa de TV3, universalisme prioritzat, el què, distinta racionalitat per tot allò que és cost efectiu, sens dubte finançat públicament, de les coses que poden ser utilitaristes, i a l'assegurament complementari tutelar-lo, no deixar-lo a la mà exclusivament de la iniciativa privada mentre les prestacions siguin efectives i per les coses que tenen efectivitat dubtosa, preus lliures. I el com, i aquí és el missatge tercer i últim que els hi voldria donar. Doncs donant una volta de tuerca, no sé com es diu en català, una altra, com ho diria en Josep Maria, no sé, una altra volta en el que han sigut els nostres pinitos històrics a la sanitat catalana de la separació entre qui paga i qui fa la feina. Per què això és important? Estem en un àmbit que hi ha incertesa. Incertesa, per tant, no és resoluble del tot amb un protocol, amb una guia de pràctica clínica. Amb alguns sistemes, els protocols i les guies de pràctica clínica és el que porta el general practitioner a sota de la taula i quan tu li vas explicant el que passa, ho va escrivint simplement per assegurar-se que no fica la pata i si té un problema va a judici poder dir que ell va fer el que deia l'algoritme tant més del Cochrane com el del Tecno, que hagi pogut entrar en aquest tema. Per tant, conscients de la incertesa, el mando y ordeno que no funciona. I encara que funcionàs, és difícil alinear, posar un darrere l'altre els incentius, que van des del ciutadà en el pacient, amb un entremig que tenim el finançador polític, tenim els gestors, aquests amb més o menys know-how de societat del coneixement, i tenim uns professionals que a vegades estan més dicotomitzats per la qüestió de l'edat i de la formació i de l'inquietud que tenen que no per el propi coneixement que adquireixen a les facultats de medicina. I a partir d'aquí, si som conscients d'això, hem d'internalitzar, el sistema ha d'internalitzar el màxim que pugui quan hi hagi conflictes entre interessos potencials, no els ha d'extrapolar, perquè si els treu a l'àmbit polític estem perduts,
el de l'oposició s'alinearà amb els incentius, a l'altre amb els ciutadans, i si no, vagin demà que passen les declaracions de, m'ho invento i és molt amic meu, l'Albert Jové, representant dels pacients, i el que pugui dir un altre amic meu, que és el Vicente Ortún, que sol mirar normalment els interessos de la ciutadania. Per tant, atents a no externalitzar totalment els conflictes perquè acabaran rebentats per al debat polític. I hem de buscar governances, com els deia al començament, en què la gestió clínica, la gestió micro, sigui més coherent amb les responsabilitats financeres que s'assumeixen. I això implica com aconseguir-ho, i si demà queden dos minuts o cinc, que em dones? Cinc, deu. Cinc, deu? Ara ja no sabia si em pagava per càpita, per hores. Això també he fet el meu, sincer, és broma. Llavors, anem en el contingut, que a més és la capçalera de la meva presentació. El compartir des d'un punt de vista d'integració assistencial un mateix objectiu, tant de la primària com de l'especialitzada. Aquesta integració assistencial pot ser virtual, no requereix jerarquies. Per tant, és perfectament possible treballar en la línia de consorcis territorials sobre la base de la proximitat a la ciutadania, si volen en els pacients, consorcis territorials, on es manté la propietat de l'actiu. Es posa en comú aquesta propietat, però no es perd. El que ho força en això és el finançament. És en interès de les parts parlar-se entre si, perquè no tindran la capacitat d'actuar segmentadament i per elevació portar les factures en el finançador que els agrupi, que els envoltalli en la major mesura possible. El finançador el que fa és traslladar el risc en els proveïdors que vulguin integrar-se sobre aquesta base. Aquest trasllat de risc es diu a la literatura blending, que vol dir una espècie de mestissatge, de combinació, combinar amb aspectes que són retrospectius, hagut de compte de quin és el cost sobre el territori que afronten els proveïdors, amb una dosi de prospectivitat, no el que tens, sinó el que hauries de tenir, donat el risc de la població que estàs servint. És un blending. No pots estar segur com per fer un 100% prospectiu. És impossible ajustar correctament tota la despesa observada sobre el territori. Més encara, no és tan sols impossible, és que seria una gran tonteria, perquè si l'ajustassis al 100%, la porqueria que entra seria la porqueria que sortia. El faries en el sistema retrospectiu, com més despesa, més ineficiència, més l'estaries alimentant. Per tant, és sempre una combinació. I des d'un punt de vista meso, de com s'agrupa l'envoltall financer amb els professionals que fan la feina, és un reconeixement d'estatus en els proveïdors, reconeixement que no són comptes alienes, no és un mando y ordeno per la capacitat que tenen d'induir la demanda dintre de l'autonomia clínica que pretenen. Llavors, amb aquestes circumstàncies, o ho fem des de, com a alguns els agradaria, des d'una gran contrapart, que és el sector públic, el finançador, el comprador, que ho fa tot, gestiona la utilització sanitària, regula i controla tots els fluxos, fins i tot els de l'assegurament complementari, que recordeu, hem vist al començament que no estava bé que en la mesura que fossin prestacions efectives quedassin fora de cobertura de seguiment públic, o bé, això és el detall del que estic dient ara, o bé que involucri els professionals de manera que es recuperi la idea d'episodi clínic complet sota quins són els determinants de la salut i incorpori la valoració utilitarista de l'efectivitat clínica en el seu propi quefer, en la seva tasca ordinària. Què estic dient ja ara? Doncs que sigui possible que si hi ha una entitat bàsica associativa que ofereix serveis complementaris en podologia o en algun altre, en salut bucodental, ho pugui fer de manera complementària
Fixem-nos, sempre serà un cost variable més baix que el cost mig que resultaria si l'usuari ho hagués de pagar de la privada. Acabo amb alguns dels logos que ja els he comentat, són bastant litúrgics, però els he volgut posar. Al final, prioritzar és una cosa molt necessària, tant per la dualització fiscal en la que estem, com per el sentiment de que, siguin que siguin els recursos que té a disposició un sistema públic, ha de buscar allà on està la necessitat, allà on més desplegament es pot fer dels guanys de salut. Tot això, sense involucrar els professionals, és un wishful thinking, el paper ho aguanta tot. Suposo que saben l'acudit aquell del granger que es jubila i tots els animals contents perquè no els ha arreado massa, no els ha castigat gaire, pensen que el que li han de fer en el moment de jubilació és un reconeixement i s'ha de fer de manera participativa, ho han de fer de manera assembleària, tots hi han de ser presents i efectivament en el moment de l'assemblea participativa algú suggereix que el millor que es podria fer per aquell granger ara jubilat és assegurar-li una bona pensió alimentària d'ous i bacon cada matí. La gallina tot d'una ràpidament hi posa els ous i tothom es mira el porc i el porc diu: heu dit participar, no involucrar-nos. Moltes gràcies. Obrim un torn de preguntes. No s'anima ningú. Però jo volia fer-te una pregunta, que ens expliqui, que ens comentessis un aspecte. Amb aquell diagrama que posaves, amb aquell cub, un dels eixos anava sobre l'eficiència i incrementar l'eficiència del sistema. Com creus que l'ús de les tecnologies de la informació i comunicació poden incrementar l'eficiència del sistema, també tenint en compte que representen una inversió? Com ho creguin els professionals que els utilitzen? Amb les tecnologies sempre hi ha el sentiment creuat, i ara em sap greu perquè veig algunes cares que en saben més que jo d'aquest tema, també. Fixem-nos, des d'un punt de vista d'eficiència signativa, el millor seria que la tecnologia la decidissin centralitzadament. Eficiència signativa vol dir estar atent a totes les innovacions que es produeixen en cada moment, que millor poden servir els objectius del sistema. Però des d'un punt de vista d'eficiència econòmica, si aquella decisió tecnològica que s'ha fet centralment no és interioritzada com a necessària en la pràctica quotidiana pels propis professionals, de grans idees estan les tombes llenes i hi ha molta tecnologia que roman en els sòtanos de molts centres sanitaris. Per tant, dintre d'aquesta disjuntiva d'algú que decideix en nom de tots, la meua deriva és més cap a que siguin els propis professionals el que identifiquin quina és la millor tecnologia per servir els objectius. Si la funció de producció la defineixen les pròpies societats de gestió, la configuren els propis professionals i paguem els finançadors en nom dels ciutadans en termes de resultats, com s'ho muntin, com combinin les hores de metge i d'infermeria, de jornada completa, jornades partides, etc. Jo crec que és un àmbit en què el finançador, el polític, hi té molt poca avantatge comparativa. I per tant, amb aquesta mateixa situació, hi ficaria la tecnologia. Que després el planificador, el finançador, doni informació, em sembla correcte, aquest és un bé públic, és una externalitat, la pots donar per tothom alhora, és un servei més que dona, però qui l'ha d'interioritzar perquè aquella tecnologia no quedi obsoleta ràpidament per la falta d'utilització que facin els professionals, són les pròpies societats de gestió, són els propis professionals que ho decideixin. Més preguntes?
Seguint una mica el teu relat i amb la perspectiva una miqueta històrica de com ha anat tot plegat i com està anant ara, no? Clar, aquí hi ha, i comptar per exemple amb l'experiència de Catalunya, no? O sigui, d'entrada doncs, són tots, o jo personalment estic molt d'acord amb l'autoorganització per exemple dels equips de primària, una certa, un nivell de responsabilització més directa amb risc quant als serveis hospitalaris, però hem avançat poc, no? Inclús el tema de les EVAs ha quedat parat, ara sembla que torna a sonar una mica de fondo, però molt poc. Els hospitals, el tema dels instituts i autoorganització per serveis doncs, també ha tingut els seus nades i vingudes. I al final produeix molt la sensació que el finançador té molta por a experimentar, no? Jo, en aquest sentit, bueno, doncs alguna de les coses que estan fent als Estats Units, almenys sembla que sí, que allà s'atreveixen a dir, bueno, o sigui, comparteixen risc, hi ha uns beneficis que se'ls comparteixin i tal, però aquí a Europa en general, inclús no és només un problema nostre local, i a Espanya ja no en diguem, i amb aquesta situació encara menys, no? Sembla que tot... En el qual, clar, no sé si ens podies animar perquè si no es veu pessimista això, no? Clar, com que el finançador diu ui, que, no, que gastin encara una mica menys, clar, experiments ni un, per si acaso, no? Diguéssim, per dir una forma. Llavors, què suggeriries tu o què es podria suggerir que tots plegats es pitxéssim una mica anar amb la línia aquesta que comparteixo totalment, no? Sí, la crítica inicial la comparteixo. Som un país que diem més que no fem, i del que fem i prestar molt poca atenció a avaluar. No deixa de ser curiós que a través de les ACOs ara es torni a posar que d'Amèrica vingui el descobriment del pollastre fregit. L'Accountable Care Organization no deixa de ser moltes de les coses que nosaltres tenim i que no acabem de treure-li el rendiment que li podrien treure. Jo crec que la necessitat acabarà fent virtut. Quan quedi molt clar que hi ha una retallada considerable de sous i salaris no, entre els professionals sanitaris i de les universitats, ja no els hi dic vostès si això no ho fem nosaltres i ens venen de fora a fer-ho. Nosaltres encara estem utilitzant bisturí, però si te venen de fora a fer-ho perquè arrisquen els seus diners, fan un rescat i per tant volen estar segurs de que els pressupostos són creïbles, després sí que acabaràs com a Portugal. No, discussió d'un euro per medicament, 50 euros urgència, s'ha acabat la discussió. Que a vostès no els agraden? Miri, el préstec és aquest, la porta de l'euro està oberta. Sous de funcionaris, retallar les vacances, no, un 20%. Intentem evitar que això passi i fem virtut de la necessitat. Jo crec que nosaltres en aquesta situació, Catalunya, està més preparada per fer-ho. Hi ha més coneixement, hi ha més iniciativa empresarial, el Col·legi de Metges ha ajudat bastant a sponsoritzar algunes de les iniciatives, amb els pros i els contes que tot això sé, perquè... No voldria avalar res com a definitiu i extrapolable, però clar, si un que el siga la resta d'Espanya, valorant el que són la visió aquesta de boscos, dels que tenim possibilitat d'anar amb helicòpter d'un lloc a l'altre, fora d'Espanya inclosa, veus que Espanya tindrà més dificultat, algunes comunitats autònomes tindran més dificultat en fer aquests ajustos. I sobre aquest tema precisament he fet un article avui a La Razón per despertar l'interès d'altres comunitats que estan més aviat adormides, però no és en seu avui vanguardies i tal, sinó a La Razón, un raonament de que les coses doncs, els prenem en sèrio o prendrem mal perquè altres decidiran per nosaltres. Una pregunta molt greu. Estem a temps? Sí. Resposta greu. Sí, especialment Catalunya. I especialment si són capaços de mantenir mentalitat oberta i oblidar-nos d'eufemismes, de grans paraules, que està bé que els polítics
practiquin, però que el sentit comú dels qui tenen responsabilitats en el finançament o en la gestió saben que són això, grans paraules. Sí, bona tarda. A Catalunya ja fa un any es van començar a adoptar mesures i des d'Espanya es mirava una mica amb incredulitat, no? I això ha estat una mica profètic també per el que està passant a la resta de comunitats. Aquest esquema a Catalunya ho arribem a entendre perquè a més tenim un sistema sanitari particular. Com el canvi, la magnitud del canvi en altres comunitats encara ho veig d'una magnitud encara molt més gran, no? Com imagina vostè això en altres comunitats? Nosaltres aquí a Catalunya varen treure el cap amb una circumstància molt adversa amb el tema de l'euro per recepta, però bé es van guardar de posar una coletilla al final de la creació d'aquesta taxa que deia que quedaria supeditada la seva aplicació en el que puguin ser les mesures que en el mateix àmbit puguin provindre del Ministeri. Per tant, no descartaria que, hagut de compte de les noves mesures de les que es parlen i que no són les mateixes de Catalunya, fins i tot la nostra quedés stand-by. Aquesta és la fragilitat del sistema, que buscant el consens, els comuns denominadors són molt baixos. No sé si recorden vostès aquesta idea del màxim comú denominador o el mínim comú múltiple. No és el mínim comú denominador, però el mínim comú denominador és 1 de totes les coses, és el màxim comú denominador. Llavors, quan busques el consens sobre aquest tipus de polítiques amb l'aquiescència dels partits de l'oposició, etc., acabes no en el màxim comú denominador, en el mínim comú denominador, i desafortunadament el mínim no serveix. Espanya és molt heterogènia en cultures, en percepcions ciutadanes, en inèrcies, amb el pes de les corporacions professionals sobre el territori, amb la capacitat d'emprenedoria. La meva visió sempre és que un pacte nacional a nivell espanyol, si és que pot parlar de nacional en el cas d'Espanya, és molt difícil, perquè hi hagi un clúster, hi ha d'haver una homogeneïtat interna prou forta que la identifiqui com a tal de manera segmentada diferent de la resta. I això, quan poses en solfa els interessos de Galícia amb els de València o amb els d'Andalusia o Castella i Lleó, te n'adones que la diversitat, fins i tot encara que volguessis animar el sector privat, etc., recordin que ni en l'Expo de Sevilla va ser possible crear infraestructura privada d'Andalusia, que era un moment dolç, tant per la demanda com per la banda de l'oferta, la capacitat de finançar aquest tipus de coses. Però jo penso més en pactes estables nacionals en clau interna catalana. Jo crec que el pacte nacional per preservar la sanitat, l'educació, l'IMSD+I, si són possibles, són més factibles a Catalunya que a la resta de l'Estat. Per tant, jo crec que ja fem bé tirar pel nostre compte i esperaria que la falta d'actuació dels altres no acabés posant fins i tot en stand-by la nostra. Moltes gràcies, Guillem. Passem a l'activitat següent.